sempre és un plaer rebre ací a la Fira del Llibre de València a Víctor Labrado. Enguany ens porta un llibre que es diu Quan anaven a l'Estraperlo, que publica Andana Edicions i que és la crònica apassionant d'un temps de misèria i picaresca, de repressió i restriccions. Hola, Víctor, benvingut. Bona vesprada. Gràcies per vindre ací al plató de la Fira del Llibre de València. Explica'ns un poc aquesta crònica apassionada, l'argument, què has volgut contar amb aquest llibre. Bé, és una història contada tal com es va esdevenir. És un extraperlista entre els milers de possibles extraperlistes que vaig conèixer al final de la seva vida i em va contar les seves aventures. Era un gran narrador. Era un senyor, Vicent Just, de la Font d'en Carròs, i al llarg d'una dotzena d'anys es va defendre la vida en la bicicleta, comerciant, com es podia comerciar en aquell temps, d'intentar sobreviure a la fam. A la fam i a l'absurd més absolut. Estaven tots fora de la llei, el racionament no donava el mínim de calories que necessitaven les persones per a sobreviure i calia anar al mercat negre, que per altra banda és un fenomen de tota Europa, de mitjan segle XX. De vegades sembla que les històries reals són més potents, són més sorprenents que la ficció que puga construir un escriptor en el seu cas. Sí, sí. Sí, sobretot el meu. Jo normalment escric novel·les sense ficció. No invento els fets. Clar, el que sí que faig és ordenar-los i posar la meva prosa a històries que s'han viscut i que jo he investigat i que els he intentat trobar una estructura narrativa. Imagina que conèixer aquestes persones reals que han patit aventures, podríem dir reals, i traslladar-les a un llibre transformades en personatges, ha de ser apassionant, no? Ha de ser apassionant parlar amb aquestes persones. Sí, sí. Diríem que és parlar amb els teus personatges. Exacte. Sí. Això de fer la novel·la sense ficció té aquesta gràcia. Vas pel carrer i et trobes els teus personatges. Sí. Bé, era una manera de fer concreta la història. Hi havia un personatge molt divertit, un periodista de l'exili que li deien Just Cabot, que va tindre la gràcia de definir el franquisme com... Li preguntaven, què trobes que és el franquisme? Va dir, diu, és com una bassa d'oli sense oli. I és això reduït a un cas concret, a un cas personal, és a dir, la submissió de la població era absoluta, ningú podia protestar per res i es patia fam. Comentes que l'Estraperlo era una de les poques eixides dignes que tenien les persones en aquella època. De fet, una de les poques, no? Jo diria que per a molta gent era l'única, és a dir, el racionament a les botigues hi havia una quantitat de menjar, se suposava que el racionament era la intervenció per assegurar la correcta distribució de l'alimentació escassa entre la població. Això era l'objectiu. El resultat era totalment oposat. S'assegurava la fam de tota la població. I per tant, en l'Estraperlo hi va entrar tothom. Una minoria, pocs, els que podien hi entraren a fer-se rics, i una majoria entraren a veure si menjaven un plat de calent cada dia, que és una de les aspiracions més dignes de... Home, digna era perquè sí, és a dir, sobreviure és una obligació, però la situació atacava la dignitat de les persones, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, calia fer una quantitat de maniobres i una quantitat de combinacions que comprometien la dignitat de les persones. I després de quan anàvem a l'Estraperlo, d'este llibre, que bé. Què estàs preparant? Si és que estàs preparant alguna cosa. De moment deixaré descansar el públic. He acabat, és una trilogia sobre la postguerra, la Guerra de Quatre, sobre els maquis, sobre la guerrilla urbana, quan anàvem a l'Estraperlo, sobre l'Estraperlo, el nom ja ho diu, i No mataràs és
una novel·la, també sense ficció, sobre les persones o sobre una persona que no volia fer la guerra i la va haver de fer. I en això diríem que tanca un cicle, el dedicat a la postguerra. Ara, tot això es pot llegir també com un homenatge a una generació que se'n va. Els meus personatges estan col·locant-se entre els 85 i els 90 anys i molt sovint m'enduc una mala notícia. Havia parlat amb ells durant setmanes, recollint la seva memòria, utilitzant-la per a fer-la passar a les pàgines dels meus llibres, i se'n van acabant. És una generació, és la generació dels nostres pares, que van ser una generació molt valenta, que van viure una situació terrible, és a dir, van patir la història, i alguns d'ells van ser molt valents. M'agrada veure com les persones, davant de dificultats enormes, en compte d'acovardir-se, eren capaços d'arromangar-se, treure pit i salvar la situació. I una bona part de la nostra prosperitat depèn d'ells. Jo suposo que aquesta gent s'han mirat els nets en una certa ironia, no? Aquelles situacions en què tot espera el rei de la casa, quan ells, justament, quan tenien 12-13 anys, havien de lluitar per salvar la família. I per la pròpia supervivència. I per la pròpia supervivència. Ens quedem amb este homenatge a esta generació que se'n va, com tu bé dius. Víctor Labrado, quan anàvem a l'Extraperlo d'Andana Edicions, gràcies una vegada més per estar ací a la Fira del Llibre de València. Molt bé, gràcies a vosaltres.